Molt bona tarda. Comencem aquesta sessió de la Societat Catalana de Musicologia, sessió Tesis Doctorals i Recerca Musicològica a Debat. Penso que és un tema que pot interessar a moltes persones, no només als investigadors, joves investigadors, sinó en general persones que estan interessades en la recerca. Quins són els processos de recerca quan es fa una tesi doctoral? Especialment pot ser en el cas de la musicologia, però també pot ser d'altres disciplines, especialment de les humanitats. També saludem a les persones que ens poden seguir també per streaming. La idea d'aquesta sessió que vam parlar amb els doctorants i amb els directors de la tesi corresponents és, en principi, els dos doctorants, ja doctors, presentar la seva tesi doctoral, quins són els continguts, els aspectes més interessants, i també parlar una mica d'aquells aspectes de la recerca al llarg del procés d'escriure aquesta tesi, quins són els problemes importants que han pogut tenir al llarg del temps, moltes vegades uns quants anys de recerca, i què és el que podem aprendre, i sobretot també les persones joves que estan també en aquest procés d'escriure una tesi doctoral. Per tant, a partir d'aquesta experiència de dos doctorants recents, la idea també era compartir-lo amb els directors de la tesi i després obrir el col·loqui amb el públic, amb tots vosaltres. Bé, per tant, començarem pel Carles Badal Pérez Alarcón, a la meva dreta, músics d'església de la integració total a la pràctica de desaparició a propòsit de, i aquest és el títol de la tesi, comença amb una cita, pel major lluïment del culte, fin de la cita, la Capella de Música de Santa Maria del Pi de Barcelona, des d'un anàlisi documental, 1700-1936, llegida a la Universitat Autònoma de Barcelona el 28 de novembre de 2023. Aquesta tesi va ser dirigida pel Francesc Cortés i Mir, que s'ha disculpat que avui no, a l'última hora no podrà venir i participar en el col·loqui posterior. I, per tant, deixo la paraula al Carles Badal i després continuem. Gràcies. Gràcies, Emili. Si passeu al... Gràcies. Bé, bona tarda. Gràcies, Emili i Helena, també, per tota l'organització i aconseguir que això avui arribi a puesto. Com ja us han informat, doncs jo parlaré de la meva tesi, d'alguns aspectes de la meva tesi, perquè una tesi és un treball molt extens i dens, i en 25 minuts no es pot parlar de tot. Però sí que m'agradaria tractar principalment del nucli de la tesi, que és aquesta capella de música de Santa Maria del Pi, i explicar una mica la seva història, el seu recorregut, què en sabem, quan comença, quins són els primers rastres que trobem a l'hora de... Principalment, què és el que està documentat, evidentment, i com s'arriba al final d'aquesta institució que desapareix al segle XX, cosa que de fet és bastant excepcional, perquè les capelles de música eclesiàstiques, que comencen a tenir molts problemes ja al segle XIX, la majoria d'elles, exceptuant potser les més potents o les més capaces, van desaparèixer abans d'arribar al segle XX. Per tant, aquesta podríem dir que és una de les excepcionals. La Capella de Música de Santa Maria del Pi, bàsicament, disposava de dos tipologies de músics. Els músics que eren sacerdots, que a més de músics eren sacerdots, i després els músics que no ho eren. El conjunt de músics sacerdots eren sis. Si em permet, posaré més a prop. Estic girant el cap. Eren sis, el mestre de capella, l'organista i quatre cantors. Les funcions del mestre eren, tot i que no explícita, però era composar música, era dirigir tota la capella, tot el conjunt, i després, a més, participar al cor de preveres. L'organista també podia composar, tot i que no era la seva funció, però es podia donar el cas. Santa Maria del Pi, hi ha composicions dels organistes que hi van passar,
I després els cantors de la capella, els que eren sacerdots, participaven tant de la capella música com del cor de preveres, que era un cor de preveres. Després explicaré què era, qui eren els preveres. Però el cor de preveres s'hi cantava tota la litúrgia de les hores i tota la litúrgia diària, i sempre anava bé tenir bons cantants. Com deia, aquests eren 6 músics de la capella de música, que era un total, més o menys, sempre estaven al voltant dels 20, o diguem que la disposició ideal era al voltant dels 20 músics. Els 14 músics restants eren 13 instrumentistes, i de fet a partir de 1791 també un cantor, per reforçar el fet que els cantors cap a ja finals del 18 potser n'eren més difícils de trobar. I els anava bé tenir-ne un que no era sacerdot, de fet, però que el tenien sempre a disposició. També perquè els cantors que formaven part tant de la capella de música com del cor de preveres a vegades es podien trobar en conflicte diguem, d'horaris, de participar en un o en altre conjunt. Aquests eren els instruments d'aquests 13 instrumentistes, aquests eren els instruments més habituals, que sobretot a les cordes és una tipologia que entra amb força al segle XVIII i s'imposa al segle XIX. Ja és el cor, diguem, el nucli sonor tímbric de la capella de música és la corda fregada. Tot i que és molt important també sempre els oboès i les trompes. Qui gestionava aquests conjunts? De fet, músics sacerdots i músics laics funcionaven de manera una mica independent en el sentit burocràtic o administratiu. Els músics sacerdots, com a tals, els seus oficis estaven vinculats a beneficis eclesiàstics i, per tant, s'havien de gestionar com els dels beneficis de tota la resta de preveres de residents a l'Església. Existia amb aquesta finalitat la Junta de Patronat, que era qui finançava a través d'aquests beneficis, que era qui eren els patrons dels beneficis i eren laics que aportaven diners als beneficis i també aportaven diners a la capella de música. En aquesta Junta de Patronat hi havia el rector, 4 membres de la Junta d'Obra i 4 membres de l'Administració dels Pobres Vergonyans, que era una associació benèfica vinculada a la institució i que també participava de finançar aquesta música. Aquesta era una, com dic, la Junta de Patronat estava formada en part per membres de la Junta d'Obra i que era un dels òrgans gestors de la parròquia. Era un òrgan, una associació de feligresos laics, per tant no eren religiosos, i que eren els que d'alguna manera gestionaven la parròquia a nivell material, s'encarregaven de finançar des de les obres de reparació que es poguessin fer dels edificis fins a comprar aparament litúrgic o el manteniment o el que fos. Eren els encarregats de tota la part material. Els encarregats de tota la part espiritual era la comunitat de preveres, que eren una associació de sacerdots que residien a la parròquia i exercien tots els seus deures litúrgics i religiosos i alguns no tan religiosos, diguéssim, més administratius, dins de l'Església. I estaven, d'alguna manera, estaven de lloguer al PI, perquè els propietaris materials de tot era la Junta d'Obra. Doncs aquesta comunitat de preveres també participava, també posava diners pel manteniment de la capella de música en aquesta part dels músics que eren sacerdots. I a més era la comunitat de preveres era la que donava les distribucions eclesiàstiques a tots els preveres de la comunitat, que podien arribar a les 40-60 persones, i eren els encarregats de tots els preveres que formaven part d'aquesta comunitat rebien uns diners pel fet d'assistir a la litúrgia o de fer les seves funcions dins la comunitat. Dels músics sacerdots, com a preveres, no com a músics, també rebien aquestes distribucions eclesiàstiques per assistir a la litúrgia diària. Per la banda dels músics laics, era la Junta d'Obra. La Junta d'Obra era aquesta associació laica i que 4 membres d'aquesta Junta d'Obra formaven part de la Junta de Patronat, però la Junta d'Obra, com a òrgan de l'Església, també finançava, s'encarregava de mantenir aquest conjunt de músics, d'instrumentistes, que eren laics
i que en principi en diferents èpoques, ara ho veurem, van ser, diguem, grups fixes i d'altres es va comptar amb molts músics externs per poder celebrar, doncs, totes les funcions i tota la música. Perdó. Llavors, anem a fer una mica un breu recorregut institucional, és a dir, com a través dels documents sabem de l'existència d'aquests dos conjunts que s'organitzen i gestionen de manera independent, que són, per una banda, els músics sacerdots i per l'altra els músics laics. Músics sacerdots, com deia, aquests 6 músics, un mestre, un organista i 4 cantors, que accedien als seus oficis per oposició. El primer document que parla de la creació institucional, la institucionalització d'un ofici d'algun d'aquests, és el de mestre de cant de 1549. El mestre de cant, en aquest moment, el 1549, és literalment això, un mestre de cant. És el que ensenya cant als preveres i als escolans i s'encarrega, bàsicament, de dirigir el cor de preveres. No hi ha, encara no existeix una capella de música pròpiament dita, amb un conjunt gran d'instrumentistes i que fan música a molts dels esdeveniments, no a nivell intern, és a dir, no institucionalitzat. No és fins a 1670 que trobem un document al Pi que ens parla d'aquesta constitució d'una capella de música, que li diuen, ja parlant del mestre de capella o del mestre de cant, indiferent, en aquest cas es parla en els dos termes, de manera indiferent, i aquí es constitueixen ja aquests 6 oficis d'origen eclesiàstic i si, diguem que s'estableixen totes les normes que regiran aquesta capella de 6 músics. No es parla aquí d'instruments. Aquest document és vigent durant tot el segle XVIII i no és fins al 1857, o sigui, ja a mitjans del segle XIX, que tot i que el document encara es considera vigent, s'hi fa una petita modificació, que és que es redueixen les 4 places de cantors a 2, per qüestions pràctiques i econòmiques, evidentment. I aquest document, però, com dic, redueixen aquestes 2 places, però el document original de 1670 encara és vigent, a tots els edictes d'oposició es fa referència a aquest document, i no és fins al 1887 que es genera un nou document en el qual, si com deia aquest document de 1670, qui havia signat aquest document era la Junta de Patronat, és a dir, aquelles 9 persones, el rector, 4 membres de l'obra i 4 administradors dels pobres. Aquests 9 membres, quan es feien oposicions, eren els 9 vots que decidien quin músic entrava, resultat de les oposicions. Tot i que hi havia un tribunal que feia una censura, una valoració d'aquests exàmens, el resultat del tribunal, diguem, la censura del tribunal no era vinculant. Qui acabava decidint quin músic entrava de tots els que s'havien presentat era la Junta de Patronat. Quan arribem a 1887, el nou conveni, diguéssim, que deixa enrere ja definitivament de 1670, no el signa la Junta de Patronat, aquesta junta sembla que no existeix, i el signa la Junta d'Obra i la Comunitat de Preveres, que són els dos grans ens gestors de la parròquia, i el signen ells dos directament. És a dir, no es forma un nou òrgan que gestioni la capella de música. Això marca una mica ja l'últim període de la capella de música, sobretot en aquest segle XIX. Les últimes oposicions a mestres es celebren el 1894, les últimes d'organista el mateix any 87, és quan entra l'últim organista titular, que no l'últim organista, i els cantors, les últimes oposicions a cantors són encara 1906. Per tant, veiem que la capella de música seguia activa i seguia fent oposicions i feia el que podia per mantenir la institució, L'últim mestre de capella és Josep Masvidal, que és qui accedeix al 1894 i ja s'hi està fins que mor el 1939, és a dir, passat la guerra. L'últim organista
ja és un organista interí o substitut que no hi accedeix per via d'oposició i accedeix al 1923, i és Ramon Godó, i el 1931 es perd la pista de Ramon Godó. L'últim document que en parla és el 1931 i després ja no es troben documents fins al 1936 que parlin d'organistes. I després Hermenegild Bosch és l'últim cantor també del que es tenen dades i que hi serà fins al 1933 quan mor. Pel que fa a la plantilla d'instrumentistes, i aquesta, com deia, de músics sacerdots, era de 6 persones, els instrumentistes voltaven sempre al voltant de les 11-15 persones, 10-15 persones, 10-15 músics. Normalment amb aquesta disposició que es veu molt important de les cordes, si volem, els violins sempre van ser 5, mínim 3, i potser més. Sempre amb una viola i un contrabaix, més tard apareix el violoncel al final, i després sempre els dos oboès i les dues trompes també són dos membres molt importants. Aquí sí, veureu el 1796 i el 1835, unes xifres entre parèntesis amb un mes. Això són el número de músics dels quals en tinc el nom, en els documents apareix el nom, però no apareix l'instrument, i els col·loco on crec que probablement anirien, diguéssim, en funció també de les altres plantilles dels altres anys. I després hi ha uns números, el 1828, que no tenen símbol de més, entre parèntesi, que diríem que són la plantilla ideal. En aquest document, el document que parla el 1828 d'aquesta plantilla, sabem, és a dir, la plantilla indica el nom i l'instrument, però també indica els instruments que estan vacants. Per tant, indica quina era la seva idea de la plantilla de la que volien disposar. I en aquest cas són 3 músics o 3 places que estan vacants. Llavors, quin és el recorregut d'aquest conjunt instrumental que, com dic, és bastant independent del que eren els 6 músics sacerdots? Se sap que entre 1700, no se sap en quin moment exacte, però entre 1700 i 1745 existia una concòrdia de paraula entre 3 capelles musicals de la ciutat, que eren, després de la Seu i de Santa Maria del Mar, eren les següents més importants. I en aquest cas en el Palau de la Comtessa, Santa Maria del Pi, Sant Just i Sant Pastor, una mica per ordre també en aquestes 3, per ordre de capacitat en aquell moment, en el primer era meitat del 18. Aquesta concòrdia sabem que és de paraula perquè el 1745 existeix una concòrdia ja en paper signada només per Santa Maria del Pi, Sant Just i Sant Pastor, que ens diu que aquesta concòrdia de les 3 capelles existia ja des de feia anys. De fet, a les oposicions de 1711 de Santa Maria del Pi, es diu, quan s'explica com han anat les oposicions, es diu que els músics del Pi i del Palau se'ls hi ha pagat per la seva actuació. Per tant, des de 1711 com a mínim, el Palau de la Comtessa i Santa Maria del Pi, i probablement Sant Just era tan petita i quedava tan integrada amb el Pi que potser ni s'esmentava, podria ser que hi fos també, però ja des de 1711 ja hi havia aquesta relació. A 1745 el que passa és que el mestre del Palau actua una mica, bé, amb menys preu cap als altres dos mestres, perquè proposa quan ell no hi pugui assistir com a director, és a dir, aquestes 3 capelles, la concòrdia que tenien és que cadascú dirigia la capella completa a la seva parròquia, però a la seva església, però quan es feien funcions fora, en funció de a qui s'havia cridat, doncs aquell seria el director, en funció de quina capella seguia, era qui havia aconseguit el contracte, per dir-ho així. El que proposava el Bernat Tria, que era el mestre del Palau en aquell moment, en 1745, era que hi enviaria un deixeble seu a dirigir la capella si ell no podia, passant per sobre dels altres dos mestres. Això, evidentment, no es va veure
diguem, no es veia amb molt bons ulls, i això va generar la proposta aquesta de anem a signar un contracte que posi unes normes i uns límits i tal. Evidentment, al mestre Bernat Trias això no li interessava, perquè en aquell moment dirigia una capella de les més potents de la ciutat, i per tant va considerar que no necessitava de l'ajuda o de del conveni amb altres capelles, i no va signar aquest document. La Concòrdia aquesta es va rescindir al cap d'uns anys, el 1784, precisament també per una desavinença entre els dos mestres del moment de les dues capelles, en les que Pere Joan Llunell, que era un mestre del Pi jove, també li va fer un lleig, diguéssim, al mestre de Sant Just i Sant Pastor, que era Joan Nogués, que era un mestre ja en aquell moment ja veterà. La Concòrdia va acabar rescindida i, de fet, els músics, els instrumentistes, es van quedar sense, diguem, organització fixa fins al 1818. De fet, durant tots aquests anys, el problema que hi ha, o l'avantatge que hi havia amb la Concòrdia és que les capelles de música s'organitzaven entre elles. Quan hi havia una funció, quan dues capelles volien fer la mateixa funció, o les dues institucions el mateix dia, es podien coordinar de manera que els músics poguessin fer les dues funcions. Clar, si no hi havia Concòrdia, doncs no hi havia coordinació, i per tant els músics es veien obligats o a anar a un lloc o a anar a l'altre, perquè probablement les funcions es feien a la mateixa hora. I a banda, els mestres no cridaven a tots els músics, no cridaven els seus músics i els de l'altra capella, sinó que cridaven només els seus. Per tant, tothom treballava al final la meitat, o ingressava la meitat del que hagués pogut ingressar, no? Per tant, això era un problema. I es va allargar, doncs això, 40 anys, pràcticament. El fet és que fins que no va... aquesta gestió de la música, que sempre la feligresia havia estat molt implicada, sobretot la feligresia benestant, que a més tenia mitjans per aportar diners, cap a 1800, diria que és el 1816, comencen a queixar-se de que la Junta d'Obra rep els diners que teòricament hauria de dedicar a la música i no els està dedicant, no està pagant als músics. Llavors això dura un temps i finalment el 1818 la Junta d'Obra decideix constituir una nova capella de música instrumental i s'ho pren bastant seriosament, fins al punt que és el primer moment en què es fan oposicions per accedir als instruments, cosa que fins ara no s'havien fet. Els músics laics accedien per via directa, ja fos per decisió del mestre o a proposició d'algun altre músic o de la Junta d'Obra fins i tot, però sempre es feia un ingrés directe. I en aquest moment, en aquest període, 1818-1859, de fet fins al 57, els músics, els instrumentistes també accedien per oposició. Això dura doncs fins al 59, quan una disputa de la Junta d'Obra, que era qui, com deia, gestionava aquest conjunt instrumental, amb l'organista Josep Sabatés, que feia de mestre substitut, una cosa que era habitual quan el mestre moria o estava malalt d'urgència, per defecte el mestre substitut era sempre l'organista. La funció del Josep Sabatés, organista, com a mestre de capella, va durar un temps i, pel que fos, no se sap, no queda molt clar, sembla que no feia bé la seva feina o no agradava la Junta d'Obra, i el van voler fer fora. Com que no tenien dret legal a fer-lo fora, no tenien manera de fer-lo fora, el que fan al final és, si no et podem fer fora tu, fem fora els músics. I el que fan és dissoldre aquest conjunt instrumental que estava, diguem, fixat a la institució, el desfan. Simplement ja no tenim músics. I no hi ha més documentació que parli dels músics, els instrumentistes de Santa Maria del Pi. No n'he trobada i n'he buscada bastanta. No vol dir que no n'hi hagi, però no n'he trobada. El que sí que he trobat és referències de despeses de la Junta d'Obra en música, així en termes molt genèrics, capella de música o música. Durant 3 anys, concretament 1931, 32 i 33, la Junta d'Obra gasta entre 1.000 i 1.200 pessetes cada any en música o capella de música. Això vol dir que
Bueno, això és equivalent més o menys, comptant quan els músics tenien feina regular, equivalia al sou d'uns 3-4 músics. No vol dir que contractessin 3 o 4 músics, vol dir que es pagaria una cosa equivalent o fins i tot es pagaria la meitat i en tenien 8 de músics, perquè depenia molt de les circumstàncies o les necessitats i del que els músics estiguessin disposats a fer, clar. Però això, si més no, sí que indica que, tot i que no tenien un conjunt fix propi, l'interès i pràcticament diria la necessitat de tenir una formació musical que pogués posar música a diferents esdeveniments i això, doncs, era una necessitat evident. Aquesta fotografia és l'única, evidentment, és l'única que tenim del que sembla que era la capella de música de Santa Maria del Pi en el temps de l'últim mestre de capella, Josep Masvidal, que sabem que és aquest, i per tant sabem que aquesta fotografia pertany a aquest període, 1894-1939, que és quan Josep Masvidal mor. Evidentment, aquesta fotografia deu rondar el 1900, com a molt tard, potser 1910, no crec que gaire més. Però això ens indica que la capella de música era encara una institució important, al Pi, fins a ben entrat a principis del segle XX, on aquí veiem a baix els tres escolans, que en aquell moment són els que devien tenir, i una sèrie de músics que no sabem qui són. No tenim referències, no hem trobat, diguem, noms en els que poguéssim relacionar, potser per precisar una mica més el període. Aquest és el mateix que hem vist, però resumit i una mica en paral·lel, perquè es vegi l'evolució de les dues institucions. És curiós, potser en el període aquest, el segle XVIII, en el que a nivell contractual, diguem, la capella de música és molt, molt estable, molt, tothom se segueix aquest document de 1670 i això li dona una estabilitat molt considerable. Aquí és quan hi ha més, potser més moviment, amb la capella de música, amb la capella instrumental, diguéssim. I res, ja estic. Plantejo algunes qüestions que potser després podrem desenvolupar i ja està. Moltes gràcies. Bé, molt, molt breument, moltes gràcies per la presentació. Evidentment, a la tesi també es tracten moltíssims altres aspectes. Això és una part d'ella. Passem a la segona tesi doctoral per veure el resum i després farem el col·loqui. En segon lloc, tenim a la Helena Martín Nieva, que es dona la circumstància també que és vicepresidenta de la Societat Catalana de Musicologia i que va defensar la tesi l'any passat. El títol de la seva presentació és «Moure l'objecte d'estudi de l'artista cap als actors secundaris». A propòsit de, el títol de la tesi en anglès, «Around and about the arts in Barcelona, 1939-1960, supporting roles, select circles and small venues», llegida a la Universitat Politècnica de Catalunya el 15 de juny de 2023, i el director va ser el Germán Gan Quesada, que és professor titular de l'Autònoma de Barcelona. Per tant, endavant, Helena. Moltes gràcies. Se'm sent bé perquè amb els micros jo tinc molt mala relació, sí, se'm sent bé. Miro a la persona que sempre em critica en aquest sentit, el meu marit, se sent bé. D'acord. En primer lloc, donar les gràcies per poder en aquesta ocasió compartir la recerca de la meva tesi. Estar al costat del doctor Carles Badal, al costat del professor Germán Gant, al costat del nostre president, Emili Ros Fàbregas, i també del professor Francesc Cortés, que per motius de força major al final no ha pogut venir, però que tenim unes paraules d'ell. També li agraïm la participació a l'acte. Enhorabona, Carles. Jo crec que amb els detalls que has compartit, nosaltres estem morts de ganes de que per fi estigui al repositori, que triga molt, ja ho sé, i poder llegir-ho amb tot detall. I ja es veu que l'esforç ha estat immens, o sigui que moltes gràcies.
En realitat, la meva exposició, d'alguna manera, podria continuar naturalment la tesi del doctor Carles Badal, perquè ell conclou l'any 1936, deixem passar els anys de la Guerra Civil Espanyola, i l'any 39 és quan comença la meva tesi doctoral, que intenta parlar dels primers 20 anys de música a Barcelona també durant la postguerra. Però, en el meu cas, concretament, em fixo en l'art d'avantguarda, que és el que vinc a compartir amb vosaltres. He preparat una presentació llegida per cronometrada 26 minuts, espero poder-ho complir, i començo. La tesi doctoral que presento a l'entorn de les arts, jo he de passar, esclar, naturalment. A l'entorn de les arts a Barcelona, 1939-1960, actors secundaris, ho traduïm, actors secundaris, cercles selectes i seus minoritàries, pretén apropar-se a un exercici d'història cultural. He intentat centrar-me més en la recepció de l'obra que en la seva creació, en un camp ampliat que procura desvetllar xarxes de contactes i, sobretot, construcció de relats. L'especialització acadèmica, sabeu que ha creat una barrera entre estudis musicals i estudis d'arts plàstiques. I contra aquesta tendència he preferit referir-me en el títol Les arts, en plural, com aquell àmbit que pot acollir naturalment música, pintura, fotografia o arquitectura. M'atreveixo a dir que així ho sentien els membres del Club 49, que, com veieu aquí, podien agermanar un dibuix de Joan Miró amb un quartet de Béla Bartók. Per al títol he pres l'expressió Around and About del film de Thomas Bouchard, Around and About Joan Miró, de l'any 1955. M'ha preocupat allò que hi havia a l'entorn del sistema de l'art a Barcelona de postguerra. Des d'una mirada, diguem-ne, lateral, la dels actors secundaris com Joan Prats, que aquí el teniu sostenint Dona a la nit de Miró, de l'any 1944, mentre Joaquim Gomis fotografia el quadre. A la tesi exploro la influència d'aquests actors secundaris per a que algunes coses fossin possibles a Barcelona i molt especialment la seva capacitat de concebre i instaurar un relat. Si presentéssim la dramatis personae de la meva tesi, allà hi serien, primer de tots, al davant, Joan Prats, amb el seu amor per la música i la pintura, el fotògraf Joaquim Gomis, el geògraf i director de l'Institut Francès de Barcelona, Pierre de Fontaine, el mecenes musical Josep Bartomeu, l'enginyer i melòman Ricard Gomis i el discòfil Pere Casadevall. Cap d'ells acostuma a figurar a les històries d'art o a les històries de la música, però defenso que van ser fonamentals per aconseguir les condicions de possibilitat que us comentava fa un moment. Aquests actors secundaris es reunien en cercles selectes que, a banda de ser els seus espais de socialització, s'utilitzaven com a plataformes de política cultural i exerciren el paper de substitució cultural d'unes institucions inexistents o, si més no, en aquells anys, insuficients. Cada cercle selecte que he estudiat a la tesi es definia pels seus interessos, aficions i ambicions. Ja fos el Club 49 de Prats, Casadevall, Illescas, Tàpies o els germans Gomis, que defensaven allò que ells denominaven art actual. Ja fos Amics de Gaudí, un matrimoni de conveniència entre moderns i beats que pretenien la salvaguarda de l'obra de Gaudí, o Joventuts Musicals, que tingué la capacitat d'atraure a joves universitaris, nois i noies, que s'estimessin a la música. Sovint aquests cercles comparteixen actors i projectes que intento desgranar a la tesi. I si ni Joan Miró ni Arnold Schönberg
tenien un públic a Barcelona, serà difícil trobar actituds d'avantguarda a les seus ja establertes, diguis Palau de la Música Catalana o Museu d'Art Modern. Només a seus minoritàries era possible el cultiu d'unes expressions artístiques que xocaven amb el gust del gran públic i amb l'art de l'estraperlo. Les trobades musicals a Casa Bartomeu, la protecció del Cercle Manuel de Falla per l'Institut Francès, els col·legis professionals i, naturalment, la seu de Club 49 van permetre l'arribada i la digestió del fet modern. La tesi s'estructura en dues parts. La primera tracta sobre els arts visuals, sobretot fotografia i arquitectura, i la segona sobre música. Cap de les dues ofereix un panorama complet dels anys que estudio, però crec que com a mínim es posa de manifest la temperatura d'allò que era possible a Barcelona durant aquelles dues dècades. Desenvolupar aquestes dues parts en paral·lel va suposar per mi un esforç titànic, amb les meves capacitats limitades, que mai hagués pogut afrontar sense el suport de dos professors fora de sèrie, els meus directors de tesi, el professor Juan José La Huerta de la UPC i el professor Germán Gant de la UAB. És gràcies a ells que he sobreviscut una recerca de 12 anys que va poder finalitzar feliçment el juny passat. I també he d'afegir en l'homenatge en el professor Ramon Graus, que és el meu marit. També va col·laborar molt en aquest suport fonamental. Avui, ja que som en un acte de la Societat Catalana de Musicologia, compartiré amb vosaltres només unes pinzellades de la segona part de la tesi, la que parla sobre música. Aquesta part tracta sobre música d'avantguarda a Barcelona i entre les preguntes que em plantejava hi havia la següent. Com s'aconseguir realitzar a Barcelona, amb un prou destacat èxit de públic, ho veurem de seguida, un cicle de música d'avantguarda tan arriscat com música oberta durant els anys 60? Com va poder ser? Els autors que havien treballat el tema, Tomàs Marco, Montserrat Albet, Marta Curesis, Francesc Cortés o Germán Gant, ja havien observat aquesta singularitat. Com va poder ser possible? Vaig començar fent llistes interminables d'obres interpretades a concerts, d'audicions de disc. Tot aquest material està accessible i el podeu fer servir, i tant de bo sigui de profit per algú, és un dataset que està al repositori Cora. A la història de la música a Catalunya ens havíem centrat a glossar sobretot els compositors, l'activitat de les grans seus com el Liceu o el Palau de la Música, però allà no s'hi trobava la música d'avantguarda que jo estava buscant. Per això em calia, per entendre'ns, començar de zero, examinar fons com el de Bartomeu a la Biblioteca Catalunya, l'arxiu personal de Mestres Quadreny, els de Borràs, Terrats i Brossa, el MACBA, i de la mateixa manera he tractat l'hemeroteca, ja que sentia la necessitat de poder encaixar tant com fos possible les peces d'un trencaclosques. Breument parlem dels inicis. Pel que fa a la música, cal destacar el paper protector de Pierre de Fontaine des de la direcció de l'Institut Francès de Barcelona. Vaig decidir repassar el Cercle Manuel de Falla, ja estudiat per Lluís Gasser, per Miquel Alsina també, atès que fou el bressol d'un planter significatiu de compositors i intèrprets. Llavors em vaig trobar amb la sonada visita d'Olivier Messiaen a Barcelona l'any 1949. Això exemplifica un tema essencial de la meva recerca, que la mida i el caràcter dels espais sí que importava per poder rebre l'art nou. Fixeu-vos, segons Xavier Montsalvatge, crític, no compositor en aquest cas, Messiaen fou acollit de manera ben diferent. Un, al Palau de la Música Catalana, on, cito, va ser rebut con un duelo de aplausos y pateos, protestas y bravos, amenizados con algún silbido agudo y penetrante, o a l'Institut Francès, cito, con un amable ambiente de cordialidad unánime.
Messiaen, el mateix compositor. Les expressions artístiques pròpies i pròximes a l'avantguarda demanaven uns espais propis on es pogués fidelitzar el seu públic incipient. Davant d'aquest panorama ombrívol, la tesi defensa que a partir de l'any 1948 va existir una política d'aliances entre actors secundaris i cercles selectes a Barcelona per conformar, partint de zero, un públic per una música nova. El primer dels aliats fou Josep Bartomeu i Granell. De la mateixa generació que Joan Prats, Bartomeu havia conegut en primera persona el clima intel·lectual d'inicis de segle a Catalunya i, com sabeu, compartia la recerca cultural sempre rigorosa al noucentisme. I en Bartomeu aquesta actitud ambiciosa d'il·lustració sistemàtica es posava al servei d'un solter madur i adinerat amb la passió confessa que era la música, imagineu-vos. I en un període de generalitzada manca de tot, Bartomeu organitzava gratuïtament cada setmana un concert que compartia amb qui volgués acostar-se a casa seva, al Jardí dels Tarongers, tal com s'ha estudiat a una tesina de màster per Montserrat Canyelles sota la direcció del professor Francesc Cortés. El seu assessor de música d'avantguarda, que era la que jo estudiava, era el director d'orquestra hispano-suís Jacques Bodmer. El fet de presentar aquesta música tan atrevida, tan arriscada, a casa seva, sense cobrar entrada, salvava els concerts de les reaccions irritades dels assistents, que conversaven sobre les obres i comentaven alguns aspectes, però sense sorolloses polèmiques que trobem als grans escenaris. Així, Casa Bartomeu es va convertir en un singular oasi on la interpretació de la música al segle XX va ser possible i va brollar. Una cosa semblant trobem al Club 49 de Joan Prats. Jaume Vidal ja ens ha explicat la gènesi del grup, Pilar Bonet ens ha glossat les seves múltiples activitats, i el que explico a la tesi és que en un procés invers, el d'altres impulsors musicals, aquest club, Club 49, es va caracteritzar per radicalitzar cada vegada més el seu discurs d'avantguarda. Els primers anys, sota l'empara del Hot Club, Club 49 s'estableix a un tranquil lloc, Passatge Permanyer, on alternen l'organització de concerts de jazz amb la promoció de la música culta del segle XX. I així, en una data tan primerenca com 1950, ja organitzen audicions de disc de música contemporània amb el comentari d'un especialista, reprenent, recordeu, l'experiència de discòfils del període republicà. Aquestes audicions es van sistematitzar l'any 1952 amb l'encàrrec de celebrar un cicle titulat Antologia de la música contemporània, dirigit per Joaquim Homs i acompanyat també de l'ajut del melòman Carles Maristany. El contingut d'aquestes sessions, com segurament sabeu, es va publicar fa uns anys per la Pietat Homs, filla del compositor Joaquim Homs. Així, disciplinarment, a la manera noucentista, Homs i Maristany ensenyaven a escoltar la música del segle XX als membres del Club 49 i, a més, dictaven un cànon. D'una banda, què s'havia d'escoltar? S'havia d'escoltar Schoenberg i l'Escola de Viena. S'havia d'escoltar, per altre costat, Stravinsky. I tot complementant aquests dos camins, música de Bartók, Hindemith i Miló. El tercer aliat fou Joventuts Musicals de Barcelona. Recordem que l'Associació Apolítica de les Joventuts Musicals Internacionals havia nascut per promocionar la música entre el jovent i que s'havia introduït a Espanya de la mà del sector de l'Opus Dei. Tanmateix, la delegació barcelonina fou freqüentada per Jacques Bodmer i joves compositors com Xavier Bangarel, Narcís Bonet, Josep Maria Mestres Quadreny, i es va convertir en un agent fonamental per la renovació musical de la ciutat. Poc després de la mort de Schoenberg, 1951, Bodmer i Bartomeu preparen per a la temporada 53-54, una miqueta després, una trentena de concerts al voltant del lema
Arnold Schönberg i la seva escola. Va ser un cicle difícil, i extenuant. El mateix Bartomeu escrivia, cito, "No hem trobat a ningú que volgués executar la suite lírica d'Alban Berg. Però, malgrat tot, ens ha estat possible fer sentir molta música nova, sovint nova, de fa 30 anys", deia Bartomeu. Còlera i estupefacció fou el que van causar dos concerts del cicle Schönberg. Gràcies a Bartomeu i al suport de Joventuts Musicals, l'Institut Francès i l'Institut Italià de Cultura, les obres es van interpretar també fora de casa Bartomeu, al Palau de la Música. Així, la música d'avantguarda es va exposar a la realitat del públic i de la crítica a Barcelona. Vegem-ho. Primer, Bartomeu va celebrar primer a la sala a casa seva el concert després de Schönberg, el diumenge 24 de gener de l'any 54, amb un programa dirigit per Bodmer que reunia obres d'atenció, Béla Bartók, Pierre Boulez, Dario Milhaud, Luigi Nono, Karlheinz Stockhausen i Anton Webern. El concert, jo no volia... es veu prou bé. Jo és que m'imaginava una pantalla enorme. I ara, quan he vist això, però es veu prou bé que al concert hi assistiren el compositor Josep Sarcós i el poeta Joan Brossa. Però, la tarda de dimecres 27 de gener, 3 dies després, fou una de les més agitades en la història del Palau de la Música Catalana, quan gran part del programa anterior es va oferir allà. Les peces, sabem moltes coses, podria estar 3 setmanes explicant-vos-ho perquè vaig recollir tot el material de Maroteca, però només us ho resumiré així. Les peces de Boulez i Nono van ser interpretades, cito, entre abucheos i pataleos. Però això podríem dedicar diverses sessions, només en aquest episodi a la història de la nostra música catalana. Els efectes d'aquest concert van ser devastadors. Club 49 es va recloure amb la seva música actual, que mai abandonaria, però a la intimitat de les seves reunions. I Joventuts Musicals va decidir moderar substancialment les seves propostes, encara que sense abandonar del tot els joves compositors avantguardistes. L'entitat es va aproximar a l'estratègia de Bartomeu, és a dir, confeccionar programes que barregessin obres de diferents estils i èpoques, incorporant alguna aportació recent més o menys moderna. I aquest va ser el plantejament dels concerts matinals que Joventuts va encarregar a l'Orquestra de Càmera de Domènec Ponsa a partir de l'any 56. Alguns compositors locals pogueren estrenar les seves obres en aquests concerts i a la vegada es va organitzar un premi, el Premi Concepció Alemany, on el públic podia escoltar en directe i votar cada una de les obres presentades a concurs. Per exemple, el compositor Mestre Esquadreny conservava en el seu arxiu personal algunes butlletes de la votació de la seva obra Epitafios. Un vot favorable, com veieu aquí, un 10, o un vot molt desfavorable, com aquesta altra d'aquí. Fixeu-vos que no existia una escala de grisos davant aquesta música nova a Barcelona. Per a la temporada 59-60, Joventuts i Club 49 plegats inicien una col·laboració per aproximar la música del segle XX a un públic poc predisposat. Però fixeu-vos, el primer gest va ser molt clar. Canviar la seu dels concerts. Es renunciava al Palau, temple de la música, amb un públic consolidat que esperava un repertori sense sobresalts. I s'apostava pel petit teatre Windsor Palace, que era un espai que el Club 49 havia utilitzat moltes vegades pels seus concerts de jazz. La programació seguia el mateix esquema dels concerts matinals. Fixeu-vos, un Schönberg entre dues obres de Mozart, Berg i Webern al costat de Bach, Hindemith entre Ravel i Haydn. I allà, per exemple, Mestre Esquadreny va estrenar la seva sonata per a piano.
Però tota aquesta estratègia va esclatar pels aires amb l'arribada inesperada de dos compositors a Barcelona l'any 1959, Juan Hidalgo i Walter Marchetti. Què portaven a la seva maleta, aquests compositors? Bé, de l'àmbit milanès, Hidalgo portava les discussions sobre què era l'obra oberta, que en aquells moments estava escrivint Umberto Eco en el seu llibre i assaig Òpera Aperta. I molt especialment interessava a Hidalgo els plantejaments d'indeterminació de John Cage. Aquesta és la foto del concert mític a Milà amb Hidalgo, el peruà Leopoldo La Rosa, Marchetti i el mateix Cage. Hidalgo arriba a Barcelona amb una carta de recomanació de Manolo Millares a Joan Brossa, el poeta Joan Brossa, de seguida contacta amb Prats i Mestres Quadreny. Ràpidament, Club 49 organitza un concert a la sala d'audicions de Ràdio Barcelona al febrer de l'any 1960, únicament amb música per a piano d'Hidalgo i Marchetti. L'elecció de la fotografia del programa de Mac, que veieu aquí, no era banal, feia referència a la metàfora del mòbil de Calder que Umberto Eco havia utilitzat al definir què era una obra oberta. Bé, algunes descobertes de la tesi. Més sorprenent és que Hidalgo convencés a Prats per impulsar un grup musical que interpretés aquesta nova música a Barcelona i a Madrid, oferint-lo també als cursos d'estiu de Darmstadt. Aquesta és la carta d'Hidalgo a Wolfgang Steinecke, director dels cursos de Darmstadt, amb la proposta i el programa de les obres que incloia Josep Sarcós, Juan Hidalgo, Joaquim Homs, Josep Maria Mestres Quadreny i Luis de Pablo. L'oferta no va prosperar, però això va marcar l'inici del cicle Música oberta a Barcelona. Cicle que es va materialitzar amb un concert inaugural al maig de l'any 60 a la capella Santa Àgata. El programa de Mà, fixeu-vos, Hidalgo hi escrivia música abierta, música activa, de l'ayer próximo, de l'hoy i de mañana. Amb l'objectiu de donar suport a aquest grup musical, Prats va crear un patronat liderat per Ricard Gomis, amb l'ajut també de Joan Obiols i Pere Casadevall, entre d'altres, i és així que s'inicia una trajectòria impressionant de 10 anys de concerts de la més absoluta radicalitat a Barcelona durant els anys del franquisme. Però ja acabo. Seguien les incomprensions quan en el mateix any Hidalgo va convidar en el pianista David Tudor a Barcelona i a Madrid per tocar unes peces de Cage per piano preparat, Sempronio va assistir a un assaig i va publicar, cito, «Me senté en una butaca de la desierta sala». Era un assaig, eh? Desierta sala, no. Però va haver alguns concerts buits una miqueta abans, però això era només un assaig. «Me senté en una butaca de la desierta sala». Al cabo de un rato entró un caballero, joven y apocado, con una gran cartera de mano. Fue al piano, lo destapó, abrió la cartera que había dejado en el suelo y extrajo varias herramientas y un cronómetro. Empezó a tirar de las cuerdas, a probar tímidamente cómo sonaba alguna tecla, a propinar de vez en cuando un puñetazo a la caja del piano por encima y por debajo. «Será el afinador», me dije. Y era David Tudor, no, el pianista, gran pianista. Després del concert de Tudor, en vingueren molts més. Des de la seva estada a París, Juan Hidalgo seguia recomanant música i músics, però s'ha anat desprenent de la gestió directa a música oberta, que va caure en les mans del compositor Josep Maria Mestres Quadreny, que va ser qui va liderar les temporades següents. Aquí veieu un núvol dels compositors que sonaven més en el cicle, amb la mida de cadascun. No és sorprenent que Josep Maria Mestres, que tenia
Seguim i acabem. Al final de la dècada, Joan Prats podia estar ben orgullós d'haver iniciat un públic fidel a la música d'avantguarda, escolteu, entre 200 i 300 persones que omplien fidelment els actes de música oberta. En definitiva, aquells actors secundaris, com Joan Prats, Ricard Gómez, Pierre de Fontaine, Josep Bartomeu, confiaren en músics com Joaquim Homs, Jack Bodmer, Juan Hidalgo i Josep Maria Mestres Quadreny, que no actuaven només com a compositors o directors d'orquestra, sinó que es convertien en educadors i gestors culturals amb l'objectiu de fomentar la música d'avantguarda a Barcelona. Potser, des d'aquell segon pla on sempre estigué Joan Prats, la seva il·lusió i el seu objectiu final foren crear un públic, tant per les pintures de Miró, l'arquitectura de Gaudí o les composicions de Mestres Quadreny. Un públic que cerqués la bellesa, malgrat l'ombrívola decrepitud cultural de la Barcelona dels anys del règim de Franco. Gràcies. Bé, moltes gràcies per la presentació. Bé, en aquesta segona part de la sessió, el que farem primer és el Francesc Cortés, el director del, de la tesi del Carles Badal, no ha pogut venir, ha enviat unes notes que llegiré. Després invitaré el director de la tesi de l'Helena a pujar, també a comentar. I en tot cas, començarem una mica de col·loqui sobre els aspectes curiosament, d'alguna manera, que semblen dos temes completament diversos, un d'una parròquia de Barcelona molt important i després de la, el que deia l'Helena, de la continuïtat des del punt de vista històric amb l'escena de la música contemporània a Barcelona i aquests actors secundaris que, en realitat, més que secundaris, és portar-los al primer pla de la seva importància del mecenatge musical. Bé, en tot cas, llegeixo primer l'escrit del Francesc Cortés, del catedràtic de la Universitat Autònoma de Barcelona, i després demanaré al germà, al Germán Gant, que pugi, que faci una primera valoració de la seva tesi, i després tots plegats començarem a parlar sobre els temes i les idees que sorgeixen a partir d'escoltar el contingut i els aspectes d'aquestes dues tesis doctorals. Bé, això és el que diu el professor Francesc Cortés. Bona tarda, primer que res, disculpes per no poder ser aquí amb vosaltres i al costat d'en Carles Badal. Permeteu-me unes poques paraules per introduir la seva explicació. Haig d'agrair a en Carles la confiança que em va donar per confiar la direcció de la seva tesi, una confiança que en aquest cas haig de dir que va ser compartida. Qui més en sap de la tesi és l'autor, doctorant i ara ja doctor. El director, per anar bé, n'aprèn, proposa, suggereix, fa preguntes, intenta orientar quan sembla que la llum no és prou clara. Però qui en sap de la temàtica ha de ser, en aquest cas, en Carles. De totes les tesis dirigides, se n'està content. Cadascuna té la seva personalitat, les seves línies individuals, les noves aportacions. No parlarem de gruixos, tot i que en aquest cas és una tesi que recorda el temps de les tesis en volums i per metres lineals, però alhora és també una tesi que mira cap al futur, sense abusar de l'esment a les humanitats digitals. En aquest cas no és cap edició ornamental, és veritablement una tesi pensada des de les humanitats digitals. Crec que poques ho poden fer tan bé com aquesta per la formació d'en Carles, que va més enllà de la musicologia. Sort n'hem tingut el grup de recerca del seu domini de la informàtica. Aquest plantejament n'ha fet una tesi singular. Segueix el que són les tesis documentals d'una temàtica imprescindible i que, sorprenentment, encara no estava feta. Alhora ha recollit alguna de les nostres dèries, com diria Josep Pla, això qui ho paga, i encertadament ha plantejat el que podríem dir un arxiu circular en el que els diferents documents s'interrelacionen. És un treball que marca una bona manera de fer. Haig d'expressar el meu agraïment pel bon fer
com es deia abans, el saber estar i amb competència. La seva tesi entra en aquella categoria de les que fins i tot sap greu que s'acabin, però les disposicions actuals són inflexibles. El límit del temps s'ha de conduir cap a uns estadis més esperançadors pel doctorand i superar l'època de becari. Segur que el que ens explicarà en Carles serà enriquidor. Un bon exemple de tesi doctoral d'èxit. Francesc Cortés, Universitat Autònoma de Barcelona. Bé, i ara voldria invitar el Germán Gant a pujar i donar la seva primera... Helena, sisplau, seu? Sí. Em sembla que no, sí. Sí. I en tot cas posarem una altra cadira, porta una altra cadira. Sí. I així seiem els tots. Sí, sí. No, serem els cinc. Ah, sí, sí, ja estem aquí. Sí, sí, exacte. Què tal? Benvingut, Germán. I endavant, fem una primera aproximació i després obrim el diàleg. Bé, bon vespre a tothom. Sincerament, després de les presentacions tan esplèndides del Carles i de l'Helena, no sé què podria afegir jo, però com s'ha comès la imprudència de donar-me veu, faré el que pugui per no avorrir-los massa, santa. Bueno, primerament voldria agrair a la Societat Catalana de Musicologia i al seu president, el doctor Emili Ros Fàbregas, la invitació a participar en aquest encontre, que és el primer, confio, de molts d'altres semblants, sobre la situació de la recerca doctoral musicològica a Catalunya. Agraïment doble, ja que em permet retrobar-me amb dos nous doctors, l'interès, rigor i excel·lents resultats de les tesis dels quals fa palesa la bona salut de la jove recerca a casa nostra i alhora que el pas ja fa anys dels seus autors per les aules del campus de Bellaterra no els ha deixat, segons sembla, seqüeles permanents i irreparables. Com que conec bé la meva tendència natural a la digressió, he preparat un estricte i breu guió, i dic breu amb plena consciència, són tres pàgines, en lletra mitjana i només a una cara, a fi de justificar... Bé, també hi ha un paràgraf manuscrit afegit, que m'estic. A fi de justificar l'amable invitació a aquest acte. I el desenvoluparé encara més breument partint de tres tòpics molt sovint associats al constructe tesi doctoral, l'exposició dels quals em permetrà no pas rebutjar-los in totum, sinó almenys contradir-los parcialment. Primer tòpic. Una tesi es dirigeix. És a dir, hi ha una, potser més, persona per sobre el doctorand mateix encarregat de dirigir-lo. Això és cert, ma non trop. Al meu parer, una tesi doctoral no es dirigeix, s'acompanya. I la tasca d'una direcció doctoral és a tot estirar, encoratjar i afavorir la recerca amb una dosi de raonable escepticisme contra la qual el doctorand ha d'aprendre a defensar-se amb solvència creixent. L'Helena recordarà com, a les nostres reunions tutorials, les meves paraules desfermaven un insondable calaix d'entrebancs i objeccions. Saps bé on t'has ficat? Ets conscient de les pungents implicacions ideològiques, polítiques i culturals del teu tema? I de la molt diversa i ni de bon tros lliure de prejudicis, immediatesa, crítica, recerca prèvia? Pren en compte, a més, que hauràs de barallar-te amb fonts disperses, de vàlua i qualitat dissímils, amb responsables d'arxius i biblioteques innumerables i amb hereus i llegataris d'imprevisible accessibilitat, sense esmentar la interlocució amb protagonistes encara vius. A tot això, l'Helena em responia amb claredat i previsió i establia estratègies per sortir-nos en bé. Com a director, crec que cal retirar-se al llarg del procés doctoral cada cop més al rerefons per esdevenir un testimoni privilegiat del creixement de la tesi, ultrapassades les incerteses i neguits inicials. I així ha de ser. Gràcies, Helena, per donar-me només l'orella justa i necessària. Segon tòpic. El tema d'una tesi doctoral ha de ser original. Quin ha somiat en trobar un manuscrit inèdit, un repertori oblidat, una pràctica musical desconeguda, un fons d'arxiu arraconat i encara millor polsegós fins a l'al·lèrgia? Reduint ad absurdum aquesta compulsivitat virginal de l'objecte d'estudi, qui gosaria tornar sobre els passos de Gustav Mahler després dels volums biogràfics d'Henri-Louis de Lagrange? Quan enfrontar el madrigal manierista rere els estudis de Claude Palisca?
Què dir sobre la sonata sense limitar-se a repetir a Charles Rosen o James Hepokoski? Com discutir l'Stravinsky primitivista o neoclàssic després de Richard Taruskin o Peter van der Thor? Una tesi doctoral ha de ser original, però tan meritòria és l'originalitat de la tria temàtica com la capacitat de revisitar assumptes ja coneguts, per millor dir, temes com creu conèixer, des d'enfocaments renovats, dictats més pels canvis de paradigmes historiogràfics i metodològics i noves eines de transferència social, que no pas per les modes hermenèutiques i analítiques de vigència cada vegada més efímera. I les dues tesis presentades avui són testimoni més que adient de la possibilitat de conjuminar amb dos nivells d'originalitat. Últim tòpic. Una tesi, un cop acotat objecte, cronologia i perspectiva, n'ha d'esgotar el tema. Ha d'esprémer-lo fins al darrer suc. S'espera que persegueixi cadascun dels seus girs argumentals i fils discursius en totes les possibles dimensions conceptuals, on ha d'oferir-li contextos múltiples, eixamplats i diversificats, de tesis esgotants i sovint esgotadores per al lector. N'hi ha un munt, i tant de bo n'hi hagi de més. Però n'hi ha d'un altre tarannà, com ens han mostrat el Carles i l'Helena. Tesis que, sense renunciar a l'exhaustivitat, a la provisió de fonts desconegudes o desateses i a la fermesa metodològica, estableixen cartografies, tot i que provisionals, obertes a recorreguts imprevistos, itineraris alternatius i camins sobtats per temàtiques per a les quals dibuixen un mapa, però un mapa de possibilitats de recerca, ofertes amb generositat i honestedat, a matisos, interpretacions i aprofundiments ulteriors, alhora que no oculten punts secs d'urgent resolució. Em permetran que, assenyint-me a la tesi de l'Helena Martín Nieva, i per tal d'anar concloent aquestes paraules, assenyali alguns dels territoris que, dins aquest paisatge amb figures dels inicis de l'avantguarda artística i musical a la Catalunya del mig segle XX, perfilat a la seva tesi, crec que reclamen una colonització musicològica doctoral, amb la guia del seu treball. I sota una premissa fonamental, la necessitat de redefinició del camp conceptual d'allò que anomenem avantguardista, des d'una perspectiva multidisciplinar, l'única coherent amb l'esperit estètic de l'avantguarda com a tal. Redefinició, per cert, amb un seguit de qüestions subjaents que formularé com a 6 interrogants bàsics. Primer, què? On se situen d'haver-hi els límits no tan sols terminològics, entre avantguarda, modernitat, innovació, revolució, progressisme, actualitat? 2. Quan? Quines són les continuïtats i ruptures en termes de política cultural, recepció, interpretació crítica, gènesi creativa i protagonisme individual i col·lectiu abans i després del període abordat? Com s'estableixen els punts antequam i postquam de la línia Segona Escola de Viena, Messiaen, Darmstadt, Aleatòria, Electrònica, Cage, que la tesi ens descobreix vigent també a Barcelona, segons pautes de manifesta internacionalitat. 3. On? Cal parar atenció als espais físics i institucionals o parainstitucionals on es va desenvolupar, amb les dificultats, mancances i destorts obvis, la construcció d'aquella avantguarda cultural, a més dels ja esmentats, Institut Francès, Jardí dels Tarongers, Joventuts Musicals, se m'acudeixen, i a vostès també, d'altres, l'Ateneu, el Cercle Medina, els col·legis universitaris, el Festival Internacional de Música de Barcelona o els inicis de l'activitat de la Fundació Joan Miró, ja als anys 70. Sense oblidar la necessitat d'anàlisi comparatiu i rigorós d'espais de difusió comercial, editorials, segells fonogràfics, intel·lectuals, periòdics, revistes i mediàtics, radiodifusió, de la naixent modernitat musical de la postguerra. 4. Qui? Al llistat de dramatis persone, al que es referia l'Helena fa una estona, caldria afegir d'altres, en cap cas secundaris. D'altra banda, com sabem, un bon actor secundari pot salvar una representació deplorable. Per esmentar només intèrprets, cap paisatge de l'avantguarda musical a Catalunya en podrà arrodonir els perfils sense apropar-se seriosament a personatges com ara Jacques Bodmer, Domènec Ponsa, Anna Ricci, Salvador Gratacós, Juli Panyella, Carles Santos, el Santos bo, el pianista, i agrupacions com ara Diàbolos i Música,
o el conjunt català de música contemporània. 5. Sobre què? Parlaven abans de punts secs, però si eixamplen la perspectiva, hi ha vasta terra incògnita de repertoris on encara habiten els lleons del desconeixement. El ballet, i per extensió, les músiques escèniques incidentals, així com molt bona part de la producció cinematogràfica, electrònica i religiosa del període, en són exemples paradigmàtics. Finalment, per a què? Només per nodrir de noves tesis els insajudicables repertoris institucionals? Per donar feina a directors, membres de tribunals i avaluadors externs? Per far créixer els currícula dels que inicien el tortuós via crucis d'acreditacions i concursos? Sí, però no. També i sobretot per fer d'aquestes músiques el que, ni que sigui per meres raons cronològiques, haurien de ser en un sistema cultural normal, patrimoni. I patrimoni viu, no només de llegides o de segona mà, sinó de sentides, en la doble accepció del verb. Patrimoni editat, analitzat i reintegrat als circuits de difusió. I patrimoni atès amb la cura i compromís que requereix la responsabilitat social de l'investigador. Torno per concloure els tres tòpics de l'inici per aplicar-los a l'assoliment dels objectius de la meva intervenció. Primer, cal parar atenció a les indicacions del director. M'he passat un parell de minuts i una mica de rebel·lia, no és contraproduent, del temps atorgat per l'organització, mitjanament complert. Segon, cal triar un tema original, un objectiu només assolit parcialment, que consti que no l'he triat jo. Espero, però, que alguns plantejaments hi hagin resultat elements interessants. Interessant, un adjectiu molt perillós per a definir una recerca. 3. Cal esgotar el tema. Fracàs total. Ha quedat una munió d'assumptes fora d'esment i potser els recuperem al torn de discussió, com ara les noves eines de difusió de la recerca doctoral i els avantatges i perills de la digitalització d'informació i de resultats. El que sí que és evident que ha esgotat és la paciència de l'auditori. Així doncs, moltes gràcies per la seva atenció. Moltíssimes gràcies, Germán, per aquesta presentació. Jo crec que, a més de la riquesa de la temàtica en si, de la presentació de les dues tesis, precisament has presentat els temes també que estan molt directament relacionats amb tot el procés, o les preguntes que tant els directors, professors o alumnes ens fem a l'hora de dirigir una tesi. El que comentaves, que és això de la direcció o en realitat d'acompanyar quan és necessari, i no, i bàsicament deixar també a l'alumne fer el seu propi camí, és a dir, que també és pels alumnes és un camí de descobrir el tema i de seguir també la seva intuïció. Des del punt de vista de la originalitat, en realitat el que comentes de sempre són nous punts de vista, nous paradigmes, moments diferents en els quals s'aborden els temes i, per tant, hi ha diversos punts de vista, i la qüestió d'esgotar el tema. Evidentment, sempre és difícil esgotar els temes. Jo crec que és molt interessant, en el cas concret de les dues tesi, els tipus de materials que es tracten. En primer lloc, jo crec que el que pertany a la tesi sobre la parròquia del Pi, crec que és important destacar que normalment la recerca sobre els arxius, sobretot eclesiàstica a Espanya, ha estat de catedrals, i que la documentació de les catedrals és molt diferent de la documentació a parròquies. En aquest cas, per exemple, el que ha comentat el Carles és la participació ciutadana, que això no passa amb les catedrals, que és exclusivament el cabildo, el chapter
de la catedral, mentre que en el cas de les parròquies hi ha aquesta dualitat i que en realitat a Barcelona, si no recordo malament, s'havia estudiat l'article de a Sant Just i Pastor, però bàsicament no hi ha tants estudis de parròquies. Hi ha un estudi d'una parròquia de Pamplona, de la Maria Gember Gustarroz, però en realitat no són arxius que s'han estudiat a fons. I que des d'aquest punt de vista doncs, porta un aspecte molt interessant de la vida, diguem-ne, musical de Barcelona. Això sí. És un aspecte interessant. Sí. Ja, no, per al·lusions. Sí, sí. Hi ha un fet que és habitual i s'ha convertit també en un tòpic, no? que és les pèrdues de documentació eclesiàstica arran de la Guerra Civil i de cremes d'esglésies i de documents. I precisament Santa Maria del Pi és una de les poques parròquies que ha aconseguit conservar el 90% de la seva documentació. Okay. Estem parlant de documentació pràcticament continua des del segle XV. Per tant, és un cas excepcional. És a dir, la feina que jo he fet és excepcional no tant perquè no s'hagi fet abans, sinó perquè no es pot fer en un altre lloc, pràcticament. Uh-huh. Aquest grau d'extensió cronològica, que també aquest és un tema interessant, i de profunditat, no? A nivell de sèries documentals completes i contínues. No? El que comentaves també de la connexió amb altres, moltes vegades pel fet de compartir els músics, en aquest cas amb Sant Just i Pastor, però el fet, per exemple, que Santa Maria del Mar, la documentació s'hagués cremat, etc., i no hi hagi documentació també de les fonts musicals, etc., doncs és un aspecte molt enriquidor de la Barcelona d'aquests últims segles, doncs veure aquest punt de vista de la parròquia del Pi. Quin destacaries que seria un dels aspectes des del punt de vista de dificultat amb les fonts, per exemple, o amb la qüestió d'escollir un període determinat o deixar de banda la primera part de la història del Pi i centrar-te més en la segona? Per què vas decidir fer aquesta segona part més recent de la història del Pi? Bé, una de les raons, i crec que sempre s'ha de tenir aquesta perspectiva a l'hora de fer recerques, és una qüestió pràctica. Vaig pensar que volia tractar primer períodes recents que probablement serien més fàcils d'entendre, és a dir, començar per la part més antiga d'aquesta capella, de la qual hi ha pocs documents, conserven pocs documents sobre la capella de música, s'han de buscar molt més dels segles XV, XVI, XVII. I per tant hi havia una qüestió una mica pràctica, però també és la part de la que conservem també més música, dels segles XVIII i XIX, i em semblava imprescindible, ja que es tractava aquesta perspectiva àmplia, que això també deriva de la voluntat de proporcionar, de fet, una mica de plantejar una recerca que no s'havia fet fins ara en l'amplitud, és a dir, aquesta de intentar proporcionar una recerca que permeti a altres investigadors, investigadores, fer recerca sobre aquesta qüestió, ja tenint un punt de partida, diguem, de context, no? Molt definit. El Francesc Cortés feia referència també a la part de noves tecnologies. Quin ha estat el paper de les noves tecnologies en la teva tesi? Sí, això no, evidentment hi ha moltes coses que avui no he explicat perquè no hi havia temps, però una de les coses que he fet ha sigut crear, en principi per necessitat, però després és un projecte que m'agradaria desenvolupar i acabar posant a l'abast obert, que és una base de dades una mica similar al repositori del que parlaves, Helena, en el qual una base de dades orientada més a exposar la recerca que he fet, crec que més interessant per la recerca, a partir de les autoritats, és a dir, a partir dels noms propis que he pogut recopilar en aquell arxiu, crear una base de dades que permeti conèixer d'on surt tota la informació
que jo, amb la qual he construït la tesi, però que, evidentment, pel fet de poder-la constituir tota aquesta informació en una base de dades, permetrà conèixer la informació, orientar-la segons l'interès, no? Per períodes, per compositors, per, i trobar, per qui tingui interès en un personatge concret, no? Ja tenir un punt de partida en del qual ja té tota la documentació del PIC que l'esmenta amb aquella persona. No? I... També el repertori, crec que també estàs preparant. Sí, de fet ja amb l'IFMUC, amb aquí amb Josep Maria Gregori, que tenim el director del projecte des de fa dècades, fa molts anys, de fet, jo no sé si una o dues dècades fa que s'inventaria, dues, el fons musical del PI, i estem a punt ja d'acabar una feina que s'ha fet amb centenars d'alumnes que ens han ajudat en tot aquest temps, o no sé si arribaríem al miler, però són molts. I una de les coses que he volgut plantejar, exposar a la tesi, perquè era com tantes altres, no? En una tesi, al final, per moltes pàgines que hi hagis posat, sempre has de retallar i eliminar coses. Llavors sí que em va semblar interessant, ja que parlava de tots els músics i que han passat per aquella institució, exposar també totes les obres que tenim d'aquells músics conservades allà, al PI. I això deriva d'una base de dades que estem construint amb l'IFMUC, com d'altres fons musicals que ens exposaran, doncs, això, quin és el catàleg. Molt bé. De la mateixa manera que tots coneixem el PI, la tesi de l'Helena, d'alguna manera, tot i que hem sentit parlar dels concerts de Bartomeu, etc., o me'n recordo quan comentaves les activitats als 70 de la Fundació Miró, jo me'n recordo encara de la primera conferència que va venir el Luigi Nono, que va estar ple de gent jove, etc., i que va ser revolucionari en aquella època pels alumnes del Conservatori de Barcelona, de veure, diguem-ne, aquella activitat de personatges importants de la música contemporània, que moltes vegades, en realitat, el conservatori, de manera oficial, en la meva època, la música del segle XX, no s'estudiava, exceptuant el que havia fet el Carles Guinovar amb el curs d'introducció a la música del segle XX, que en el seu moment també va ser molt important per tots els alumnes que estaven al conservatori en aquella època, que era un curs no oficial, que bàsicament el feia el que volia i que precisament era la primera vegada que s'analitzava el Messiaen, perquè ja havia estat a França, o el Bellavart, etc. Bé, en aquest sentit, és curiós que aquests personatges secundaris, en realitat, jo crec que el que fa la teva tesi és el que deies, donar una nova perspectiva a aquests anys de la Barcelona, als anys 50, als 40-50, i veure amb uns altres ulls. Tu què penses? Tu creus que continuen sent secundaris, o penso que, o que crec que d'alguna manera hem de tornar a veure aquest període d'una manera diferent? Intentava justificar el fet que els anomeno secundaris i hi ha gent aquí que estava d'acord perquè han sentit quan ho he dit. Secundaris en el sentit que no acostumen a ser recollits en els nostres llibres o manuals, o si són, són per qüestions molt, molt concretes. Aviam, penso que amb tota aquesta informació que s'ha anat recollint d'aquests secundaris sí que es pot, sense anar més lluny, música oberta, sí que es pot reexplicar. Se'ns havia dit, no?, que hi havia alguns compositors essencials que en realitat ho van ser, però també hi ha d'altres, com el Juan Hidalgo, que difícilment l'entenem com a compositor, perquè sabem que ell era el de Zag, que és fonamental, però les seves primeres passes creatives van ser com a compositor. I, és a dir, jo no estic segura que calgui donar-los un protagonisme com reescriure la història a partir de les dades que ens proporcionen.
i sobretot jo he pogut apropar-me a alguns d'ells, però com deia el meu director, hi havia també, per exemple, se'n va quedar moltes coses fora, calia estudiar els col·legis professionals, el col·legi d'advocats, d'arquitectes, hi ha més actors secundaris i cercles minoritaris, no?, que tots orbiten al voltant d'aquesta música d'avantguarda, que és la que he estudiat jo, però dir-vos que si us interessen altres músiques, també Bartomeu feia coses de música antiga, sensacionals, i també hi ha alguns altres actes en aquestes seus. Per tant, Emili, no sé exactament quina era la teva pregunta, El que em refereixo és que moltes vegades, al fer els capítols de la història de la música, moltes vegades sembla que es refan els mateixos capítols o els protagonistes obligats. En aquest cas, a Barcelona del segle XX o potser a qualsevol altra època i lloc. I jo crec que el que és interessant, en aquest cas concret de la teva tesi, com és el, quan s'estudia o tenen més dades, en aquest cas, sobre una parròquia a Barcelona, però en aquest cas dona la sensació de que si s'hagués de fer una altra aproximació a la història de la música a Barcelona, jo crec que hi hauria segurament un abans i un després d'aquesta tesi i que d'alguna manera un possible capítol seria precisament aquesta aproximació a aquests actors que en realitat són els mecenes de la música, en aquest cas, i la connexió tan directa que comentaves entre les arts. És a dir, que a vegades, moltes vegades la música, o a vegades inclús la musicologia, sembla com una disciplina separada de la resta del món, de la resta de l'activitat, i només es veu els escenaris que comentaves més típics o més oficials de l'activitat musical, i que després hi ha altres escenaris que potser no són tan coneguts, però en els quals s'està fent una activitat realment important. Sobre la barreja de disciplines que ara esmentes, deia que a mi m'ha costat gairebé la salut fer aquesta barreja. En realitat, el que hagués desitjat, i de la manera com vaig començar a treballar, era encara més agosarat amb més barreja. Perquè el fet de diferenciar una primera part d'arts plàstiques i una altra de música també està traint l'esperit que intentava reflectir, que tu explicaves ara. Pel que fa al camp que jo he pogut conèixer més en profunditat, que és el de l'avantguarda, eh? Amb els altres no m'atreveixo tant a posar-m'hi. Però és que el dilluns anaven a una conferència sobre Gaudí Miró i dimarts anaven al concert del Schoenberg. I eren els mateixos. I és cert que he tingut l'oportunitat al llarg d'aquests 12 anys d'entrevistar alguns membres del públic, d'aquests grups, etc. És cert que no els hi agradava tot de la mateixa manera. Perquè a mi hi ha persones que m'han dit a mi el que m'agradava era el jazz. Però és que, clar, si no anàvem a allò del Weber, et miraven malament, no? O a mi m'agradava molt quan muntaven una exposició de fotografia. Bé, aquesta realitat hi era. Però en qualsevol cas, era una mentalitat de cultura àmplia, d'un horitzó molt més estès del que potser ara nosaltres. I jo creia que s'havia d'explicar en una tesi on s'anessin alternant capítols, molt més, d'una manera molt més cronològica. Ara el Germán em mira que em diu, en algun moment t'ho vaig explicar, eh? Val. On, diguéssim, comencem en els anys 40, eh? I, clar, hi ha activitats que estan molt connectades. No és casualitat que el Miró, l'exposició del Miró estigués, perdó, un quadre del Miró estigués amb lo del Bartók, no és casualitat. És que potser el dia abans, la setmana anterior, no sé què, va haver una cosa que els va... Hi havia unes connexions tremendes. Jo vaig dir, jo faig una tesi com vull fer-la, com la tesi fas el que vols, i estàs als anys que vols, i pots fer-la tan llarga com vulguis, que vagis alternant, que diguis, anys 40, no? Va, aquesta exposició de Miró, perquè
he tret el Tàpia, vaig renunciar a moltes coses, eh? I anava alternant música, arts visuals, fotografia, tal. Per què era el que passava? Perquè jo em sentia que estava traint, com a historiadora, no estava explicant el que passava. Que era aquest dilluns això, dimarts allò, tot barrejat. Però després d'una temporada, aquí ara miro el meu marit, després d'una temporada vaig dir, escolta, m'estic tornant boja. Sobretot hi ha una preocupació, que el Carles també em parla d'això, amb el que ens costa fer una tesi. Tu vols que la gent la utilitzi després? Vols que la gent la consulti? I jo pensava, és que entre que la faig en anglès i entre que ho estic barrejant tot, la gent no vindrà a mirar-se la tesi, perquè el que estigui interessat en voler o en nono, doncs anirà un manual o el que sigui, un tio que hagi fet la tesi del nono, i no mirarà la meva. Llavors vaig dir, aviam, anem a ordenar. Anem a ordenar. Però aquesta estructuració no reflecteix la realitat. I aquesta realitat era sensacional. Aquí hi ha algunes persones a la sala, perquè hi ha la Marita Gomis, filla de Ricard Gomis, saben doncs aquest entrellaçat de disciplines, que és el que intentava. Molt bé. Ara el que voldria fer és obrir el col·loqui al públic, perquè estic segur que potser ha suscitat algunes preguntes, algunes idees, si voleu comentar abans de continuar, perquè podríem continuar xerrant i parlant. Jo me'n recordo, com a anècdota, això de la connexió, tot just el dia abans del meu viatge als Estats Units, el 1979, el dia abans, jo tenia una persona que havia conegut, una pintora, Pilar Palomer, que havia conegut a l'Institut Britànic, a les classes d'anglès, i em va dir, mira, la Galeria Joan Prats organitza a la nit un viatge per una Barcelona desconeguda. Per què no vens? Oh, sí, encantat. Va ser el dia abans de, me'n recordo per això perfectament, el setembre del 79. Llavors, entre les coses que passaven, vam anar amb l'autocar fins al port, vam agafar les golondrines, això que no funcionant a la nit, només per nosaltres, vam anar a l'altra banda del port i allà ens esperava el Carles Santos i una performance del Armadino de ta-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 ta. És a dir, que és increïble. I després, no sé com va arribar a les meves mans, el llibre per a piano de l'Associació de Compositors, i allà estava la peça de... I allà als Estats Units estava allà amb l'Armadino tocant i recordar-me d'aquella nit que va ser sensacional per diversos llocs de Barcelona. És a dir, que a vegades el que és interessant també en les tesis doctorals és important pels alumnes, que també posen la seva experiència personal. És a dir, que en el fet d'escollir o de limitar el tema, també l'experiència personal és important, i seguir la teva intuïció musical, artística, i que dona també resposta a les teves inquietuds artístiques o diguem-ne, acadèmiques. No? Bé, obro la paraula pel públic, si voleu comentar alguna cosa. En un moment, amb el micròfon, perquè estem en streaming i això, si no... Hola. Hola. Bé, jo després de tot això em sento interpel·lat per moltíssims cantons, per moltíssimes coses, i em sap greu obrir, cosa que no acostumo a fer mai, però avui no ho puc evitar. Bé, primer, felicitar-vos, perquè a més m'ho estic passant molt, molt bé, i s'agraeix també passar una bona estona. Bueno, el Carles, també felicitar-lo, perquè a més ja fa uns quants anys que hem tingut contacte, i per tant, doncs, estic content d'això. Dir-li que hi ha un aspecte que em fa les dents llargues, no? Perquè, de fet, tenim un contacte molt a fi, perquè jo em vaig dedicar a l'altra gran parròquia, que és Santa Maria del Mar. I aquí, clar, aquí parties del buit més absolut. Vaig tenir la sort d'una cosa que t'ho he citat, vaig topar amb un repertori prístic. Ningú l'havia tocat encara. I això va ser providencial. I això va ser magnífic. Més que res per compartir una mica, o per dir l'enveja que em fas, era desesperant, perquè clar, sobre la parròquia, a part del que diu mossèn Baldelló en el seu article, no hi ha res més.
no hi ha res més, i tot el que vaig poder afegir és molt per fonts molt indirectes, perquè no ens queda res. Allò va ser la destrucció total. En aquest sentit, friso per poder consultar la teva tesi, per dir, mira, el que jo no vaig poder fer, doncs, tot i que jo em centrava en una època una miqueta anterior. Bueno, no, està clar que és una cosa molt excepcional i també t'he de dir que el volum de documentació que et trobes, no?, quan entres allà amb aquesta intenció de conèixer... El PI és asfixiant. És asfixiant. Sí, és apabullant. Sí, a part de tota la qüestió eclesiàstica interna, no?, del funcionament, que fins que no comences a entendre com funciona per dins... És a dir que... Sí, a més tens l'arxiver, que et parla com si ho sabessis tot de tota la vida i dius, espera, para un moment, perquè... Sí. No sé si és per envejar-me tant, com dius. No, de veritat. Jo una pregunta respecte a la tesi, que m'ha sorprès, però com que això és un tast, els escolans no els has posat com pertanyents a la capella? Sí, no n'he parlat com a pertanyents en aquest... Sobretot, principalment, perquè en aquest cas m'he concentrat en tota la gestió... Professional, diguem. Sí, exacte. Va. Tota la part professional de la capella, que, evidentment, els escolans, al PI n'hi havia 4, 2 vivien amb el mestre. Per això. I d'aquests 4, que eren els 4 de Can, els escolans de Can, i aquests els diguem, que és els que feien servir per cantar. I després ja tenien els més petits. Tibles, no? Vull dir que eren els 4 tibles, si podien, i tenien... Clar, de veus al PI sembla que n'hi havia unes 12, entre 10 i 12, depenent del que podien aquests 4 capellans que tenien i els 4 escolans. No, gràcies. Sant Bernat Cabré, quan parleu, sisplau, digueu el vostre nom, Bernat Cabré. Bernat Cabré, professor associat al Departament de Musicologia de l'Autònoma. Que, de fet, també va fer una gran tesi. I és curiós que de Santa Maria del Mar, això, que gràcies que es van fer unes fotografies d'uns manuscrits de polifonia que es van poder d'alguna manera rescatar el repertori que va editar. Només una cosa per altres raons que no venen al cas, també em sento bastant implicat en coses de les que has explicat avui aquí, i jo et volia preguntar, perquè la teva tesi ja fa uns dies la vaig mirar una miqueta així, molt, molt per sobre. Clar, hi ha un personatge ocult que no sé si d'allà en parles o no, suposo que sí, que té una influència vital també, sobretot amb aquesta gent jove, perquè s'atrevissin a fer segons què, que és en Taltavull. Vull dir que no sé si li reserves un paper a la tesi o no com a personatge... Ja no cul, sinó jo diria que darrere les bambalines o sota la fossada de l'apuntador, no? Sí. No sé si ell tenia un paper aquí important. En la tesi no he parlat gaire de Taltavull, tot i que apareix esmentat en diverses ocasions, perquè com bé dius, tant Mestre Esquadreny com... És que, tots el cercle... Tots, exacte. Sí. Sí que he fet algunes al·lusions perquè hi havia alguns d'ells que en parlaven i apareix, però és que té raó, que potser també seria com un d'aquests, clar, personatge secundari, compositor, però amb una rellevància en la formació de tots aquests altres joves atrevits, que anem descobrint, perquè jo penso que el Taltavull se'l va reivindicant a través dels propis compositors, però sens dubte també és un dels que hauríem d'afegir i hauríem d'assenyalar. I per acabar, ja he xupat prou càmera, suposo que no en parles perquè has de parlar de les vanguardes, però encara que sigui paradoxal, i em sembla que hi ha algú que comença a estudiar-ho, en aquests moments és els moments en què hi ha un senyor Alemanya o l'Enric Gispert que estan engegant la interpretació amb criteris històrics paral·lelament amb tot això, i conviuen i es coneixen i interactuen. Vull dir que seria un element més per posar en aquesta ebullició d'aquests anys. Vull dir que potser el dimecres anaven a sentir Ars Musicae, a veure com... Correcte. Sobretot en alguns d'aquests cercles, el que passa que jo això no ho he tocat, però sobretot a Casa Bartomeu. Jo quan veia tot això pensava que jo no m'hi he de posar aquí, però Déu-n'hi-do... Encara que és paradoxal,
jo crec que es pot assimilar amb una avantguarda. Sí. És a dir, interpretem Correcte. La música antiga amb els instruments de l'època, ens els fem, que els feien com podien. Eh? I... Correcte. I a més, també era molt bonic veure com alguns intèrprets, on també he procurat per la força d'intèrprets, que a vegades ens els deixem, els musicòlegs, una miqueta, com l'Anna Ricci, era excel·lent musa, intèrpret de música d'avantguarda i de música antiga. També. Exacte. Sí, completament d'acord. O sigui que algú ha de fer aquesta tesi, també. Consta que hi ha qui la fa. Molt bé. Qui l'està fent. Molt bé. Gràcies. Em presento en Ramon Urnies, organista de Montserrat. Hi hauria moltes coses a dir. Ara parlàveu d'intèrprets, la teva tesi, el Montserrat Torrent, en Gabriel Blancafort, que la innovació que va portar, la qüestió de l'Enric Gispert, que ara ens ha arribat l'hora que aquí hi havia a la capella de Santa Maria del Mar. Hi ha moltes coses. I sobretot de coneixement d'aquesta època, que aviam, els que hem nascut una mica més tard, doncs coneixeu una mica la efervescència dels anys 50, dels pràcticament 60. Però desconeixia molt aquesta part anterior del 40 o el 50, tot i que em ressonava alguna cosa. Però les preguntes haurien de ser per altra banda. Vaig per en Carles, que has pogut estudiar tota la qüestió de documentació de la parròquia de Santa Maria del Pi. El segle XVIII és una cosa, socialment parlant, i aquí a Catalunya, aquí a Barcelona almenys, i el segle XIX és una altra cosa bastant diferent. Jo potser la meva pregunta seria la guerra del francès, el triani liberal i la desamortització de 1835 tenen influència en la capella? Sí, sí, evidentment. No hi ha... És a dir, en diversos moments s'esmenten els problemes que generen, els problemes interns de gestió que generen, sobretot sempre s'esmenten les desamortitzacions. També és veritat que els músics que eren sacerdot, ells, els seus ingressos musicals, si bé els ingressos musicals s'estancaven, es van estancar, i entre 1700 i 1900, per exemple, el que es pagava per una funció d'orquestra completa era el mateix, pràcticament la mateixa quantitat, estem parlant de 200 anys. I aquí el que va passar bàsicament és que es va estancar, és a dir, la quantitat que es donava per una mateixa cosa no va augmentar al llarg del temps. Però, en canvi, això vol dir que els ingressos per qüestions musicals en aquests 200 anys s'estanquen. No és que guanyin menys, és a dir, no és que ingressin menys diners, però, evidentment, perden poder adquisitiu, no?, a mesura que el cost de la vida puja. I en el que sí que passa amb els músics que eren preveres és que els seus ingressos per distribucions eclesiàstiques, que aquests eren molt quantiosos, aquests sí que augmenten en línia amb el cost de la vida. De fet, tinc un parell de gràfiques. Perdona, no sé si podríem veure la meva... Que sí que es pot fer aquesta comparació. Qui més pateix aquest canvi del 18 al 19 és, evidentment, els músics, els instrumentistes, els que només rebien ingressos per les funcions musicals. De fet, exacte, tinc aquesta. A veure si ho veig bé, això. Vale. Això, és, evidentment, són aspectes econòmics que he tractat a la tesi que no he pogut parlar-ne avui o no he volgut, honestament. Aquesta és una comparativa de dues gràfiques. Aquestes són els ingressos musicals, les línies blanques són els ingressos musicals de, diguem que, tres categories. La línia blanca, que queda tapada per les grises, a baix, aquesta és el que ingressaven els instrumentistes. És un càlcul hipotètic després de moltes dades, de combinar moltes dades i barrejar-les. Sembla que això que deia, sobretot arran d'aquest pagament que es feia, eren unes 15 lliures que es donaven al segle XVIII per una funció de capella completa, es repartien 15 lliures entre tots els músics, i al segle XIX sembla que això es manté, és a dir, I no era una cosa només del Pi, sembla que és una cosa que a Catalunya, si més no, que es pagaven lliures, és una cosa que es manté, fins i tot quan es fa canvi de moneda. Aquí està tot calculat amb lliures,
lliures de moneda antiga catalana. Per tant, tota la... sobretot perquè fins a pràcticament al segle XX, fins a pràcticament al 1900, a dins la parròquia tot es calculava i es parlava en lliure catalana. Llavors el que vaig fer va ser convertir-ho tot a lliure catalana. Les línies grises és les línies que generen del que ingressaven, el que sembla que ingressaven o que cobraven a diferents oficis. Mestres fuster, mestre, oficial fuster, un oficial obrer i un PO d'obra. Això és un càlcul fet a partir dels jornals i hi ha dos càlculs a partir de 183 jornals l'any o 280. Són un mínim i un màxim en funció, evidentment, cada any doncs, no es treballava cada any tots els mateixos dies perquè hi havia molts festius, perquè el dia que plovia doncs, no podies treballar a l'obra, el que fos. Llavors, en funció de com es veu, al segle XVIII, sobretot a la primera, fins al 1780-1760, el que ingressaven els instrumentistes, que podia arribar a doblar-se, si teníem en compte aquella concòrdia entre capelles musicals i que, per tant, actuaven més, això serien els ingressos només del pi. Per tant, potser es podrien doblar i aquestes 100 lliures, més o menys, que ingressaven els músics anualment, cadascun, es podien arribar a posar als 150, a les 200. Per tant, estaven en línia, més o menys, amb el que podia ingressar per jornals qualsevol altre treballador. Si veiem el que ingressaven els músics de sacerdots, que eren a la línia de les dues altes, diguem, la més baixa, seria més o menys el que ingressaven els organistes i els cantors que assistien a les mateixes funcions, i el mestre de capella, que era qui més havia d'assistir i qui més responsabilitats tenia i, per tant, ingressava bastants més diners. Com veiem, això, comparativament, els músics sacerdots vivien en una altra òrbita d'ingressos, eh? Els que eren titulars, s'entén. Contesta això la pregunta? D'acord, gràcies. Sí. I l'enhorabona per les dues. Gràcies. El Josep Maria Gregori. Sí, hola. Sí. Bé, primer de tot, felicitar en Carles, perquè bueno, jo he tingut la sort de llegir la seva tesi perquè he estat al seu tribunal i per tant doncs, és una tesi magnífica en tots els aspectes. I hi ha un aspecte que ell no ho ha dit perquè no sé si no li dona temps o perquè és molt modest i no ho diu, però ha fet un treball econòmic impressionant sobre les dades. Ha arribat a saber el preu dels queviures del dia a dia des de l'any 1700 fins a l'any 1900. O sigui, he fet unes... Aquesta taula que presenta aquí és una de les moltíssimes taules que hi ha a la tesi, en les quals es pot saber com era realment la vida quotidiana, que això no ho fem, eh? En les tesis, vaja, no és habitual trobar-se un estudi tan detallat, tan microscòpic, del que és la vida diària, per saber realment què cobraven els músics, és a dir, el seu nivell de vida realment quin era en relació amb els nostres paràmetres. No? Per tant, és una tesi excel·lent i que té unes aportacions magnífiques per a la història de la música catalana. No? I, a més, com deia ell, està vinculada amb el fons del Pi, és un fons musical que és dels, bueno, dels grans que tenim a Barcelona. No? El volum del Pi jo el comparo amb el de la Catedral de Girona, per ens fem una idea. No? Estem parlant de 2.000 i pico de... Bueno, d'impressos sols n'hi ha 1.500, no? Més o menys. Sí, sí, 1.500, ara mateix sí, 1.500, 1.600. Ja. Dic, amb això el Carles i jo estem setmana a setmana, colze a colze, treballant. No? I després també, bueno, estic molt content de sentir la teva tesi perquè Helena jo no l'havia pogut, no la coneixia i celebro tot, el tema, la direcció i tot, no? Llavors una pregunta que em suggeria quan t'escoltava, perquè no l'he pogut llegir, és aquest break, aquest tall que hi ha, que no sé fins a quin punt és un tall, perquè estava recordant el treball de màster que va fer en Xavier Echevarria, que em penso que està aquí a la sala, no? Sobre la vida concertística de Barcelona, justament la Ciutat Catalana de Concerts, l'època de l'Orquestra Pau Casals, que és immensa la coetaneïtat de Barcelona com a capital respecte a les grans ciutats europees. No? I jo em preguntava, vols dir que hi ha un tall tan profund? És a dir, evidentment que la guerra és un desastre total, no? Però les actituds, aquesta actitud dels catalans, d'estar sempre mirant el món i mirant Europa, mirant el nord, i això no ho hem perdut mai. No? Malgrat la guerra,
El fet que als anys 40 es poguessin reprendre tots aquests contactes i iniciar aquestes activitats amb tanta energia i amb tanta força, malgrat, no deixa de ser un símptoma d'aquest mateix pols vital de la nostra cultura i de la nostra manera de ser com a poble i com a inquietud, per entendre's, no? Que jo crec que connecta molt amb el treball de Xavier. No sé si has tingut ocasió de conèixer-lo, i jo trobo que sí. I després també pensava en el que deia el Bernat, no? El paper dels compositors ajudant a que això sigui així, no? Parlaves del Tatavull, clar, és que el Tatavull és omnipresent, està tot arreu. Ens el trobem a les catedrals que ensenya per correu a harmonia als mestres de capella, o sigui, està a tot arreu. És un personatge que es mereix una tesi monumental, no? I què més et volia dir? Em penso que... Ah, bueno, i felicitar el Germán. M'ha agradat molt, Germán, la teva intervenció. De veritat, t'ho dic sincerament, mira que ens coneixem i tot, no? Però m'ha agradat molt aquesta desfeta de tòpics que has fet, que és totalment... Has fet la radiografia exacta del que passa, o dels paradigmes antics... De coses que ens trobem quan... Que ens trobem i els paradigmes... I els paradigmes nous... Exacte. Perfecte, ja està. No, algun comentari, alguna pregunta més? Sí, allà veig una... No. Ara? Sí. Ara. Soc la Teresa Macià del Museu d'Història de Barcelona. També felicitar els dos doctors, evidentment, molt interessant. Des del museu intentem posar la música dintre la història de la ciutat i llavors qualsevol recerca que es faci al respecte, que ens aporti informació, ens interessa moltíssim. A mi el Ramon Urania és una mica m'atrepitjar la pregunta que li volia fer al Carles, perquè en un període tan i tan llarg, no? On tens des de la desfeta del 1714 a la desamortització, totes les revoltes del Sextén i fins i tot la Setmana Tràgica, segur que els ingressos que entraven a la capella per la Junta minvaven, perquè Barcelona s'havia de refer una altra vegada d'aquests desastres, i això devien afectar doncs, no només a com podien pagar els instrumentistes, els compositors... Els... Sí, de fet, quasi que una cosa que vaig observant a mesura que vaig fent la recerca i que continuo, és que en molts casos els que es troben més problemes per mantenir els pagaments i seguir mantenint viva aquesta capella és més aviat la feligresia. Perquè, no, evidentment, l'Església, jo crec que l'Església, la parròquia concretament, no l'Església com a institució, sinó la parròquia, el tema de les desamortitzacions potser triga una mica a arribar, no arriba directament al 35 o 36, i que, en canvi, qui pateix ja des de la Guerra del Francès, sobretot a nivell econòmic, no, és la població. I això es nota, i de fet, al segle XIX, jo crec que... Els oficis aquests, els càrrecs de mestre, capella, organista i els quatre cantors que eren capellans, que eren sacerdots, aquests no deixen de tenir feina. Sí que el que els costa és trobar músics que els interessi el lloc de treball, no? Que abans al segle XVIII no els costava. Però qui tenen més problemes econòmics són els feligresos, fins i tot la Junta d'Obra, que en realitat estava gestionada sobretot per la noblesa i burgesia després de la ciutat, i són els qui més els costa posar diners, no?, al final per mantenir aquests... A vegades el que passa moltes vegades també la documentació tant de catedrals o en aquest cas de parròquies, moltes vegades on voldria que reflecteixin una mica el que passava al carrer, no? Des del punt de vista històric, i moltes vegades aquesta informació no hi és. És a dir, a vegades s'ha de cercar en altres llocs o altres... perquè moltes vegades és això. En aquest cas estarà segurament la documentació econòmica que més o menys podria reflectir això, però d'una manera indirecta, però no exactament quina és el... No sé si també la seva pregunta anava per aquí, és a dir, que a vegades
no es veu reflectit. Sembla com si és tot el mateix, és si paguen més o paguen menys, i altres vegades el que es necessita és tot el context d'informació de la ciutat d'altres fonts. Sí, que potser en aquest cas no, diguem-ne, no les reflecteixen les fonts d'una institució, perquè són no és el, diguem-ne, que no és el tema de la documentació explicar què és el que passa al carrer, sinó de dir, ei, aquests... Però segur que es veu afectat d'alguna manera. Sí, no, de moltes maneres. I a part, una de les particularitats o de les gràcies dels fons de Santa Maria del Pi és que part de la documentació que conserva, i és d'on he tret un percentatge altíssim d'informació, són de les actes de les dues juntes, és a dir, aquesta junta d'obra i la comunitat de preveres feien juntes mensuals, i per tant de cada junta feien un acte, no? I en aquestes actes és on s'expliquen les coses, no? És on hi ha la informació que va més enllà de les xifres, no? Dels números. I estem parlant en el cas de l'obra falten pràcticament desaparegudes les de la segona meitat del segle XVIII i part del XIX, però la comunitat de preveres té totes les actes des del segle XVI, diria, té les primeres 1500, fins al segle XX, estan totes les actes mensuals. Vull dir que tens moltíssima informació allà que t'explica. Però precisament des de la perspectiva del manteniment de la institució, de la capella de música, les desamortitzacions s'esmenten alguna vegada, i en moments, sobretot el 1887, que es refà la capella de música a partir d'un nou document que la reconstitueix, en allà s'esmenten els problemes, deriven de les desamortitzacions i d'algunes coses. Però tampoc, diguem, no es veu un tall. Les desamortitzacions no provoquen un tall brusc, sinó que és una cosa progressiva. Alguna pregunta més? Sí, jo volia continuar, perdona, parlant amb l'Helena. Sí. També felicitar-te. Jo una mica ja he estat més al corrent de com anava la investigació, perquè hem col·laborat alguna vegada amb alguna activitat, i segur que ho has treballat, però aquí en aquesta presentació no ha quedat gaire evident. Jo, entre els actors secundaris, trobava a faltar l'esment a les dones, perquè tot eren homes. Hi havia dones com a assistents als concerts, però clar, hi havia dones compositores i hi havia dones intèrprets, i segur que dintre dels mecenes... Sí, i de fet, no cal que recuperem la presentació ni res, però perquè tot això ha quedat gravat i es pot tornar a veure. En la imatge que es mostra la fotografia de Club 49, una de les singularitats és precisament que no era un club d'homes, sinó que hi anaven senyors i senyores, que normalment eren matrimonis, i que a més em consta el nom de dones en concret que organitzaven activitats en concret o que lideraven una secció. No necessàriament de música, perquè la de música la liderava Joan Prats, però sí d'excursions, d'exposicions, i per tant, sí, hi ha hagut molta participació femenina en aquest sentit. Pel que fa a les compositores, no ha estat gens fàcil trobar-les en el període que jo he treballat, i en algun cas que ha sorgit algun exemple, més aviat eren de fora, però sí que he procurat també veure, no?, el tipus de públic i el tipus d'organitzadores on sí que hi havia aquest component femení, sí. Mm-hmm. Molt bé. Algun altre comentari? Són les 19:59, queda un minut, o sigui que és quasi bé perfecte. Agraeixo molt la seva presència i participació en aquesta sessió, i esperem organitzar altres sessions, tant aquí a l'IEC com a altres llocs, com al Museu d'Història, que moltes vegades fan moltes activitats interdisciplinars. I, en fi, moltes gràcies a tots per la vostra assistència i als invitats. Moltes gràcies.